La nostra delegació de mitjans de comunicació entrega cada any a finals de gener la festa de Sant Francesc de Sales el Premi Don Sant Fèlix. Aquest any s'ha entregat a la Fundació Tutelar de les Comarques Gironines, aquesta obra i aquesta institució que vetlla i tutela a moltes persones. Per parlar-nos d'aquest tema, de la seva tasca i de la seva importància, tenim aquí el gerent, en Josep Maria Soler. Dono la benvinguda de nou al nostre espai. I tornant a parlar una mica, no? Qui decideix que una persona ha de ser tutelada? Sempre és o la pròpia persona, encara és una cosa força residual, però avui la llei ens permet determinar qui volem que es cuidi de nosaltres si perdem les facultats, i això podem fer, si no tenim un entorn que ens doni garanties, podem decidir que sigui una entitat. Però la majoria, la immensa majoria de casos, venen d'una decisió judicial. Un jutge ha valorat que una persona no està en condicions de decidir per ella mateixa, sí, i analitzant el seu entorn, o bé perquè no hi ha entorn, o perquè l'entorn, els familiars, no volen, pot passar, o no poden, malalties, pares molt grans, o no convé, el jutge determina que els familiars que hi ha al voltant no convé que s'hi ocupin, aleshores resol que ha de ser la Fundació. La Fundació, per tant, entra sempre amb un mandat jurídic per actuar. Per actuar. I llavors, en aquests casos, tu ja ets mencionat una mica, són moltes vegades gent amb deficiències, amb graus diferents, suposo, deficiències, i també gent gran. Els tres grans col·lectius són persones amb malalties mentals, que la malaltia no els hi deixa adoptar aquelles decisions que són correctes perquè no perjudicar-se en tots els aspectes, salut, economia, etc. Persones amb discapacitat intel·lectual i persones grans que han tingut potser una vida molt normalitzada, però per efecte de l'envelliment, de malalties associades a l'envelliment, s'han deteriorat i necessiten que algú intervingui. Després també hi ha un percentatge important de casos que no sabríem classificar en aquest grup, efectes de traumatismes cranials, de malalties, que fan que la persona canviï el comportament i deixi d'encertar-la a l'hora de decidir aspectes rellevants. I vosaltres què decidiu d'aquestes persones? Mira, tutejo. Tutejo, sí, sí, i tant. Nosaltres ens hem organitzat a partir dels tres grans grups de decisions que, de fet, si analitzem, qualsevol persona ha de prendre. Començaré pels menys rellevants, però que tenen la seva importància, aspectes jurídics. Nosaltres rebem un encàrrec del jutjat que, a més, sol venir modulat en funció de cada persona. Hi ha persones que el jutge ens diu ajudeu-la en tot, i hi ha persones que el jutge ens diu ajudeu-la, però sobretot en aquests aspectes. Alhora, en la vida de cada persona hi ha una multitud de relacions jurídiques. Cobrem una pensió o rendes, hem de pagar coses, ens podem haver endeutat o ens poden deure diners, podem tenir patrimoni, aquest patrimoni pot estar llogat o no, tenim camps que potser tenim algú que ens els treballa, multitud de situacions, doncs analitzar aquestes relacions jurídiques i regularitzar-les totes, també a vegades amb Hisenda. Ens passa això. Un segon bloc de decisions són orientades al dia a dia de l'economia. Amb els diners que cobrem, la majoria planifiquem les nostres despeses. I, per tant, de tot el que cobra una persona, diguem-ne, estàndard mitjana del nostre país, una part la dedica a qüestions d'habitatge, o lloguer o hipoteca, o despeses d'escala, la llum, l'aigua, el telèfon, el gas, menjar cada dia, anar vestits, barber, etcètera. Sí, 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 doncs, clar, clar, en funció de la nostra capacitat econòmica, això ho podem fer millor o pitjor. I en casos, molts i molts dels casos que tutelem, que viuen amb una pensió mínima, us asseguro que hem de fer filigranes per arribar a final de mes. Imagineu, una persona que cobra 500 euros, el lloc on visqui, per poc que valgui, encara que sigui una habitació amb un pis compartit, 200 i escaig valdrà. Sí. Menjar cada dia. El dia, el mes sol tenir al voltant de 30 dies i és bo menjar-los tots. I si pot ser, tres àpats. Això no és gratuït. Si la persona no té recursos, hem de buscar com fer-ho. Hi ha mecanismes, evidentment, no? Però no és senzill. Imagineu-vos que cobrant 500 euros fuma. I fuma un paquet al dia. Doncs ja són 90 d'aquests 500 que se'n van per coses que no serien prioritàries, però potser... Però per ell sí, i l'ajuden, també. Doncs bé, analitzar i gestionar tot això. També hi ha gent amb molts diners que hem de protegir, que hem de gestionar, diners aquí, diners a l'estranger, propietats i accions en empreses que són vives i que s'ha de tenir un control molt eficaç d'això. Però el més important, nosaltres en diem àrea social, que és el benestar de la persona. On viu, qui i de quina manera s'atenen les seves necessitats mèdiques, de salut general, de salut psiquiàtrica. Quin dia a dia té?
perquè el pitjor que ens pot passar, sobretot amb una persona jove, és que tingui el dia a dia buit, que es llevi al matí i no sàpiga ni què de fer. I no tinguem res a fer. Això sol comportar voltar pel carrer i relacionar-se amb problemes i amb gent problemàtica. Sí, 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 per tant, cada cas té el seu camí. Amb gent gran és una qüestió més assistencial, normalment. En persones més joves i amb trastorns mentals o discapacitat, la clau és aquesta, controlar la malaltia o la discapacitat, sí, que no ens generi problemes de comportament amb els altres i omplir el dia de coses positives. Tant de bo la majoria dels joves poguessin treballar en centres especials o ordinaris, i si no és així, que tinguin un dia a dia ocupat, amb tallers ocupacionals, centres de dia, etc. Sí, sí. I llavors, per fer això, suposo que sou un equip de persones, sí, no? Quantes sous, digui una mica, en quins àmbits estan sectoritzats aquests serveis, no? Som 52 professionals, ja és un equip un potent, impotent, sí, tenint en compte que mobilitzem centenars, però que directament de la Fundació, a data d'avui són 52, n'hi ha 5 vinculats a l'àrea jurídica, per tant, que relacionen amb els jutjats, es fan els escrits, gestionen els contractes, planten cara... Imaginem-nos aquelles empreses que feien préstecs ràpids, truqui aquí que li donarem, sí, 6.000 euros. Algunes persones trucaven aquí i eren capaces de dir el seu compte corrent i la pensió que cobraven. Potser no eren capaces de pensar, sí, aquests diners que ara em donen els hauré de tornar. Ah, clar. I gestionar això, doncs, té la seva complexitat. Hi ha 7 més al voltant de temes econòmics i d'organització, però el gruix, d'aquests 52 estem parlant gairebé 38-40 són de l'àrea social. Són els que han d'acompanyar la persona al seu dia a dia, visitar-la en el centre si viu amb un recurs, o a casa seva. I aquí és on deia que mobilitzem molts altres. Si la persona per viure a casa seva necessita algú que netegi i cuini, doncs contractem empreses especialitzades o professionals que fan aquesta funció. Per tant, al voltant nostre hi ha molts més que 52, però 52 era el nucli dur de la Fundació. I quantes persones més o menys esteu tutelant ara en aquests moments? 687 el 30 de gener, sí, és l'última estadística que tanquem. Té una evolució molt ràpida. Sí, compteu que anem a una mitjana de gairebé 2,5 casos per setmana durant el 2014. I es van augmentant, per aquest cas. No? Augmentant, també hi ha baixes, sí, perquè clar, sí, la vida, sí, també arriba al seu fi. Però sí, cada setmana entre 2 i 3 resolucions judicials sobre persones noves a les comarques gironines, que vol dir qui és, què li passa, per què el jutge ha decidit que nosaltres intervinguem, quina família té, la família voldria ajudar però no pot per causa de la malaltia, o directament hem d'ajudar a la persona a separar-se de la família perquè el perjudica. Pot seguir visquent allà on viu? Si no és així, on hauria de viure? Existeix aquest recurs? Com s'hi arriba? Què hem de tramitar? Tot això, sí, són preguntes que s'han de respondre molt ràpidament. I una mica com es finança, perquè tot això vol dir, sí, també unes despeses. I tant. No? I buscar una, sí, sèrie de recursos per poder-les fer. I tant. A Catalunya tenim una sort, estem en una posició de privilegi respecte a l'Estat. La majoria de comunitats autònomes a l'Estat espanyol tenen organismes públics que atenen a tothom, però després no els atenen prou bé, i la prova és, per exemple, la Comunitat de Madrid. Hi ha una organització amb gairebé 6.000 tutelats, però que l'altre dia sortia als diaris que feia 2 anys que no comunicaven als jutjats les obligacions que tenen de passar comptes. No? Catalunya es va decidir per una organització, un sistema basat en entitats privades, com la nostra, controlades per l'administració i finançades. I alhora l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, per bé que ha retallat, això es manté, preveu que tots tenim dret a rebre la tutela adequada si no tenim familiars que la puguin fer. I per garantir aquest dret hi ha un finançament públic. El Departament de Benestar i Família finança aquest servei i el controla. A part del control judicial i de la Fiscalia, que el tenim, qualsevol que vegi que no fem les coses prou bé pot anar al fiscal i dir, escolta, jo penso que... Aquesta persona no ha estat ben atesa en aquesta situació. I rebem, com és normal, i ha de ser així, molts requeriments al llarg de l'any que concretem per què hem pres una decisió o una altra. Sí, hi ha gent que no hi estarà d'acord. Moltes de les coses que hem de decidir són, malauradament, també s'ha de dir, contra familiars. Sí. Per exemple, imaginem, ara tenim un cas d'una persona, d'una parella que està en un geriàtric, han de pagar el geriàtric, però a la casa on viuen hi viu un familiar, que fins ara no ha pagat ni llum, ni aigua, ni res. Tot ho pagaven aquests senyors grans. Sí. Això no ho podem mantenir. No. I per tant, què li han dit? Li hem proposat un lloguer i si no el vol pagar haurem de desnonar-lo per posar-hi llogaters, perquè el que no pot ser és que segueixi visquent a costa
d'unes persones que no poden pagar la seva necessitat. Això és així, quan la persona afectada no té cap discapacitat ni cap impossibilitat de guanyar-se la vida. Molt bé, doncs gràcies, Josep Maria, per haver-nos expressat i haver fet aquest tast una mica tan important de la vostra tasca i encomanar-ho doncs, que continueu endavant per molt temps al vostre servei a les comarques gironines. Moltíssimes gràcies. També agrair el reconeixement del Bisbat. Ens ajuda a trobar més complicitats. La nostra feina sols no té sentit. No, no és clar, sí. I les aliances que puguem anar travant també amb reconeixements com aquest ens ajuden molt. Molt bé, doncs gràcies de nou. I si Déu plau, a vostès ens tornarem a trobar la setmana vinent.